molt a prop de Mas Palau, on està l'altra alzina centenària, trobem l'alzina embruixada. Li dic embruixada perquè sembla una dona convertida en alzina. Tot i que no és gaire gran de mida, l'alzina embruixada és molt vella. És una alzina que potser va viure en un marge antigament, en un marge de pedra. Aquest marge de pedra devia ser destruït per fer més ample el camí. I és una alzina que ha rebut molt i ha viscut molts anys. També té un cable pel damunt, per tant ha rebut podes que impedeixen que pugi. I segurament durant molts anys, antigament vull dir, es va aprofitar per agafar-li fusta. Aquesta és l'alzina embruixada.